A l'horta li queden 10 anys de vida. Els llauradors en actiu superaran l'edat de jubilació en 5 anys. No hi ha relleu generacional i l'especulació urbanística l'ha deixada ferida de mort. El diagnòstic a priori anul·la qualsevol possibilitat de salvar l'horta, però enmig de la catàstrofe, un alè d'esperança lligat a la incorporació dels joves al món rural i a la defensa de l'economia productiva. Utopia? No. Realitat. Terra i xufa i suc de presa de llicenciats que, acabada la universitat, decidiren quedar-se a l'horta per a guanyar-se la vida. Fan horxata ecològica i la venen a la ciutat de València, una tradició de principi del segle XX. Sempre hem pensat que la vinculació entre l'horta i la ciutat és una de les coses que hem de recuperar. Vam veure una oportunitat de negoci, vam decidir que n'hi havia que apropar l'horxata a la gent de l'horxata artesana, l'horxata de... Al final no coneix el que n'hi ha darrere d'un got d'horxata, perquè probablement si el consumidor sabera que la xufa està 8 o 9 o inclús un any baix terra, que se té que traure de baix terra, se té que llevar, se té que secar, i tot el procés que té, probablement jo pense que la gent valoraria més el que és, perquè per desgràcia o per sort jo crec que l'únic producte natural que queda avui al 100% és l'horxata. La d'enguany serà la tercera collita de xufa ecològica en este camp de Meliana. La llavor s'hauria de sembrar un de cada 3 anys, però els camps escassegen i el període de descans s'acurta a un de cada 2. A sembrar les xufes el que fem és utilitzar la mateixa xufa seca en la que després s'elabora l'horxata. És la xufa de l'any anterior, que ja l'hem triat, i això és el que gastem com a llavor. I únicament el que hem de cuidar quan sembrem la xufa és que la terra tinga la saó que toca, diguem, no? És el grau d'humitat per a que el tubercle germine. I els cavallons ara actualment els sembrem en una mula mecànica, abans de fer la rotació en haca. La mula mecànica du enganxar una sembradora que el que fa és obrir el sòl i al mateix temps deixar caure la llavoreta a la distància que toca, que aproximadament són 10 centímetres entre planta i planta, hi ha una profunditat de 4 centímetres, de 4 dits. La xufa és una de les, entre cometes, males herbes més esteses del món, família d'altres herbàcies de propagació fàcil i ràpida com ara la junsa. La diferència està en el fet que els humans hem sabut treure-li profit des de temps mil·lenari. La xufa és una planta, se diu Cyperus esculentus. Dins de Cyperus esculentus, que és l'espècie, n'hi ha diverses varietats botàniques. Dins d'aquestes varietats botàniques, uns autors ne diuen 8, uns altres ne diuen 4, perquè són prou similars o són totalment similars. Si n'hi ha 4, una és la varietat botànica Sativus, cultivada, que és la cultivem. I la cultivem per què? Perquè té unes característiques, produeix uns tubercles, que té una quantitat d'hidrats de carboni, de grassa, de proteïna, i per això la cultivem. La planta de la xufa beu aigua en abundància durant l'estiu i a partir de l'octubre s'asseca per a recol·lectar-la. El verd intens de les fulles passa a un groc palla que en breu el foc convertirà en cendra. És hivern a l'horta. Juan, conegut a l'horta com a Juan de Ceba, té més de 80 anys i manté vives algunes tradicions, com ara la de fer garbes amb la palla de la xufa. Li serviran per a frenar l'erosió de l'aigua quan haja de regar. Les xufes enfemada, com la que troben ací, a l'Horta Nord, gràcies a un passat rural no massa llunyà. Antigament criàvem molts animals, cerdos, vaques, aques, i teníem que estar enxassant tots els dies, necessitàvem molta palla. I entonces, perquè els animals estigueren bé, eixuts, entonces anàvem a la platja que ens deixaven treure arena i la tiràvem als animals. I clar, quan traiem els animals, al cap de mig any, al cap d'un any, arribàvem i traiem aquesta arena i la tiràvem al camp. I aquesta arena pel camp era hora, perquè com era arena, i la terra se mesclava amb l'arena i això era manteca. Entonces collíem les xufes de categoria. L'ahir ja no existeix, els animals no s'ajacen, no es pot traure arena de la mar i la palla s'ha de cremar per acollir les xufes de forma mecànica i no a cabassades, com es feia abans. Avui ja agarrem i li peguem foc a la palla. Una vegada li peguem foc a la palla,
pues, de moment ja tenim la feina feta, ja ve la màquina i te l'escull allà i au, i el tractor les porta al llavor, les llava i a la cambra també, però avui no costa no costa res, perquè ho fa tota la màquina, perquè avui homes no n'hi ha. Si avui tingueren que fer-ho a mà, mare meva, no calia fer xufes. El gasto seria més gran que el valor de les xufes. Mistera, garbell, paciència i a pasturar un foc que avança a poc i de cara a l'aire. Una part de la xufa la fem nosaltres i una altra part el que fem és programar-la en altres llauradors ecològics de la comarca o en llauradors tradicionals que els animem o els incitem a que es passen al cultiu ecològic certificat, no? La xufa ecològica es paga el doble que la convencional. A més, els llauradors biològics obtenen ingressos afegits en incorporar el cultiu de la xufa a la rotació anual d'hortalisses destinades al mercat centreeuropeu. Això podem fer-ho en uns mesos, en hivern, que és quan no n'hi ha producció en aquests països. En estiu no tenim ninguna alternativa, perquè ja tenen producció allí i no volen el nostre producte. Llavors la xufa entrava molt bé dins de la rotació, perquè al sembrar-la en abril i collir-la en desembre, no? A partir de desembre, pues encara te donava temps a plantar un altre cultiu i entrar en la campanya d'exportació. Després del foc de la palla entren en joc el motor dels camions i les màquines collidores. Les més modernes tenen uns 30 anys i s'han inventat per a collir xufes exclusivament. El més serveix que per això, perquè així com per exemple les cosechadores de forment, cullen forment, arròs i tot això cull xufes a soles. I és fabricació pues, casera. Esta en concret me l'ha feta jo. Això porta un tallant que va tallant el nivell de les xufes estan a, pues no sé, a 7 o 8 centímetres enterrades per terra, s'agarra 8 o 10 centímetres de terra, passa el tallant, talla el cavalló, trau un piso uniforme, a continuació n'hi ha un retobato de varilles que desmenussa la terra, una nòria en caixoners que la puja dins dels bombos, els bombos la garbellen, la terra torna a caure al camp i les pedres i les xufes per una cinta les carreguem a un remolque. Y això després se porta al llavador i en el llavador pues, se llaven i se lleva la terra, les pedres i queden les xufes de soles. Al llavador per torns, les xufes entren en una cisterna connectada a una cinta transportadora que les durà fins un primer tambor que garbella la terra més gruixuda. Després, un segon tambor de malla les renta a pressió, mentre cauen a una canal que per densitat separa les pedres de les xufes. El recorregut acaba en una cisterna d'eixida on les xufes, ja netes, es col·loquen en sacs per a passar a les cambres d'assecat. La xufa té una part de greix, que és àcid oleic, cardiosaludable, té una part que són proteïnes, minerals, i té un bon percentatge de midó. I aquest midó, en el procés de curat, secat, s'ha de transformar en sucre. És un procés enzimàtic i natural, no és un secat forçat, sinó en ventilació natural, regulada, depèn de si l'aire ve de la mar, de llevant o de ponent. Durant 3 mesos anem secant aquesta xufa i va adquirint aquest sabor, que és, ja te dic, el que ens agrada trobar quan bevem un bon got d'horchata. El procés d'assecat és únic a l'Horta Nord. A altres països on es cultiva la xufa, com ara a Àfrica, les xufes es transformen en suc directament de terra. La qualitat no és la mateixa. Segons investigacions del Departament de Producció Vegetal de la Universitat Politècnica de València, el percentatge de greix de les xufes forànies és un 15% inferior a les d'ací. Així tenim una mostra. Són de fora, no? Clarament. Estes són de fora, que tenen un tamany molt gran, són redones, els nucs estan molt marcats, és una característica molt clara, i això és, fica-te en l'altra mà, material d'ací. Així, aquesta és clarament llargueta, però també tenim seleccionada i caracteritzada este material que és d'ací, és totalment distint a este. La composició química de les dos és molt pareguda i les dos tenen més grassa que la de fora. El rendiment en grassa és el que marca la qualitat.
Una qualitat que s'encarrega de vigilar el Consell Regulador de la Denominació d'Origen Xufa de València. Pense que s'ha de dir al consumidor que a l'hora de consumir que aposte per el logotipo de la DO, que és una garantia. Perquè jo a vostè li puc dir que les meves xufes són molt bones, però li ho dic jo. Sin embargo, si està la DO que fa d'àrbit, pues jo pense que la DO és el que pot certificar el que jo dic. Durant el procés d'assecat, les xufes han perdut un 90% d'humitat i són bombetes de sabor arrugadetes que s'han de triar. Entonces, el procés de selecció consisteix en llevar les impurezas que pot tenir, un caragolet, una xufeta que està, a lo millor que no ha desarrollat el que tenia que desarrollar, la fallaeta, una que s'ha tallat a lo millor el llavador, o en la secar, a lo millor al manejar-la, pues n'hi ha una xufa que s'ha trencat, pues tot això és deixar-ho perfecte per tenir una bona qualitat en el producte final. Com en tots els processos, la selecció de les xufes es fa també a màquina. Entonces la màquina separa per color, detecta lo que és, diguem, negre de lo blanc, i després l'avantatge que tenim en este tipo de electrònica és que també ens lleva el defecte físic. O sigui, una xufa que té un foraet o té una taqueta negreta, pues ens la detecta i ens la lleva. Arriba l'hora de la veritat. Ten els tubercles secs i durant 40 minuts s'abaixa la càrrega bacteriana amb ozó i lleixiu. Per cada quilo de xufa que es tritura, s'afitgen 5 litres d'aigua. La pasta resultant es bat contínuament fins que es desprèn el líquid blanc. L'orxata cau a la banyera on se li afegeix sucre de canya orgànic a fi de completar el nivell de dolçor que espera el consumidor. És el mateix procés artesanal de tota la vida. Quantes més medalletes li pengen al producte, millor. Això no vol dir que el producte siga excessivament car, no? Però el que hem de garantir és que el valor afegit del producte li arribi al productor, no es quede pel camí.